tenim el cel més ennuvolat des de primera del matí, però es tracta de núvols mitjans i alts que no tindran cap incidència, ni deixaran precipitació, ni tampoc tindran massa efecte en les temperatures, no han patit massa canvis per la nit i tampoc patiran massa canvis al llarg del dia. A les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem l'arribada d'eixa franja de núvols mitjans i alts des de l'interior de la península, o tampoc ha deixat precipitacions, i arriben a la Comunitat Valenciana molt desfets, deixant el cel enteranyat. Les temperatures mínimes més baixes d'esta nit, al voltant de 2 o 4 graus en punts de la plana d'Ultrarequena, el Racó de Muz o la zona de l'Alt Palància. A la resta, temperatures bàsicament també com les d'ahir, entre 5 i 9 graus en punts de l'interior i a les comarques més centrals, i a la costa temperatures entre 12, 13 i 14 graus les més altes. A les capitals 10 graus hem tingut a Alacant, 12 a València i també a Castelló. Un dia marcat per la presència de núvols alts des de primera hora del matí, temperatures mínimes, com hem vist, sense canvis, i temperatures màximes que tampoc patiran variacions importants. Les temperatures més altes, al voltant dels 20-21 graus en punts de la costa, i especialment les més altes, que podien pujar una miqueta dels 20 graus en punts de la costa de la meitat sud de la comunitat. Demà divendres, a la porta d'un cap de setmana estable i assolellat, tindrem més núvols que fins i tot deixaran el cel prou ennuvolat, i no descartem que puguen caure algunes gotetes, algun ruixat de caràcter dèbil a les zones més costaneres del centre-sud de València o del nord d'Alacant. Amb la presència de núvols podran pujar lleugerament les temperatures mínimes i baixar 1-2 graus les temperatures màximes. Per tant, demà tindrem un ambient més fresquet al centre del dia, però tampoc farà massa fred. Pel que fa al cap de setmana, sembla que desapareixerà la nuvolositat, tindrem més sol i pujaran les temperatures. Lleugerament dissabte, un poc més diumenge, fruit de l'entrada de vents de component oest que deixaran sentir preferentment en punts de l'interior a les comarques més centrals i també a la costa fins que a migdia entren les brises. I tot pareix indicar que dilluns encetarem la setmana amb sol, estabilitat i temperatures una miqueta més fresquetes.